Serra Perenchissa, al municipi de Torrent. Es tracta de la part més elevada de l'Horta Sud, amb una talaia de més de 320 metres que en dies clars ens permet contemplar la línia de costa i l'Albufera. La serra, propera a la costa, pertany al tectònic ibèric, conformant els seus primers contraforts. És un refugi per a flora i fauna diversa, a més de canalitzar les aigües cap a l'Horta Torrentina. Amb 174 hectàrees d'extensió, la Serra Perenchissa va ser declarada com a paratge natural municipal l'any 2006. Situada en el terme municipal de Torrent, tocant també Godelleta i Xiva, la serra és tot un reducte natural que permet als nuclis urbans de l'Horta Sud la possibilitat pròxima de gaudir d'un pulmó verd de muntanya. La Serra Perenchissa és una alineació muntanyosa a uns 14 quilòmetres de la capital i que s'estén d'est a oest amb una extensió d'uns 10 quilòmetres. Sense cap dubte, la seva situació geogràfica és un dels aspectes més rellevants del paratge, tant des del punt de vista ecològic com a la seva situació de realitat territorial antropitzada, és a dir, baix la influència de l'home. La serra es conserva com un entorn natural d'influència urbana, donada la seva proximitat tant de l'àrea metropolitana de València com d'altres nuclis de gran densitat de població. Estem en el paratge natural municipal de la Serra Perenchissa, que comprèn les estribacions últimes de la serralada ibèrica i ja molt prop de lo que és l'Horta de València. Estem en el punt més alt de la comarca de l'Horta, 328 metres sobre el nivell del mar. Des del punt de vista ecològic, la Serra Perenchissa es mostra com un ecosistema de muntanya de transició entre els sistemes costaners i els enclavaments muntanyosos situats més a l'interior de la província. Resulta dificultós completar-la sencera per la seva longitud, 18 quilòmetres, i el desnivell acumulat de la mateixa. Però sempre podem optar per caminar segons les nostres forces i tornar al punt desitjat. En tot cas, resulta recomanable ascendir fins al cim, on trobem les antenes i repetidors, recordatori de que ens trobem a un paratge habitat. Precisament, el cim és accessible al tràfic rodat i una bona excusa per gaudir de la visió que els seus 329 metres d'altura proporcionen sobre tota la comarca de l'Horta, la mar i l'Albufera. Cada vegada se coneix més el paratge natural de la Serra Perenchissa i es coneix més per la gent que li agrada la natura i que vol accedir a aquesta natura. Així per a fomentar, perquè també és un manat de les administracions públiques que fomentem l'ús d'aquests paratges, no només la conservació, que és important, sinó l'ús social d'aquest paratge, se feu ja, inclús abans de la declaració de paratge municipal, un sender que recorria tot el paratge. Un sender que està homologat, és el PRV 162, recorre tot el paratge de manera circular i són uns 24 quilòmetres aproximadament per a caminar. Aquesta serra divideix els barrancs de Torrent en la seva part septentrional i l'hortetà que recorre el terme a la seva part occidental. Des dels anys 60 es va començar a desenvolupar la civilització a la Serra Perenchissa, distribuïda en diverses urbanitzacions. Es tracta d'un reducte natural en el qual es pot gaudir al costat de la ciutat.
Però tot i la presència de l'home a aquest espai, és evident com la vida salvatge troba el seu camí a la serra. La flora del paratge es pot classificar a diferents ambients. El primer, la part coneguda com muntanya baixa mediterrània, pels escassos 329 metres d'altitud al seu punt més alt. Esta muntanya, de pedra calcària, conté la típica vegetació mediterrània en estadi de garriga, conformada per coscoll, llentiscle, margalló o aladern, entre altres. L'estrat arbori el formen principalment exemplars de pi blanc que formen un dosser molt clar i regularment distribuït. Se troben a més xicotets grups de carrasques, garroferes i oliveres. Però no oblidem que una de les característiques d'este paratge és la forta antropització, la qual cosa connecta amb els usos locals tradicionals de l'àrea, l'agricultura. Al peu de monte trobem la part en la que se junta la zona agrícola, en la zona ja de final de muntanya, que pel fet d'estar apegada a lo que és la muntanya, té un intercanvi de fauna, especialment fauna de llanura, com pot ser les llebres o el conill, que en certa manera tenen una zona de transició a la rabosa, o també el porc senglar, que també transiten per ací, especialment venint de la zona de l'interior de Godelleta, i propicien que tinga també una certa característica especial el fet del manteniment del peu de monte en l'interval que hi ha entre on acaba la muntanya i comença l'agricultura, la zona agrícola. La roca més abundant és la calcària, una roca dura constituïda per carbonat càlcic que es dissol amb aigua de pluja. Es caracteritza a més per la seva porositat i capacitat de retenció d'aigua. Dins i prop de la serra Perenchisa podem trobar formes primordials d'aquest tipus de relleu càrstic, com els rasclers, avencs minúscules i surgències o fonts sobre els piemons, com la font de Calicanto, de la Teula o el Clot del Bailón. Precisament tot este relleu afavoreix un altre tipus de flora diferent a la resta del paratge. L'aigua és responsable de bona part de la imatge que presenta avui la serra, amb un relleu muntanyós molt modelat pels agents erosius. Els cims són arredonides i fins i tot planes, com el Pla del Totxar, i l'aigua brolla a diferents punts del peu de la muntanya. La part de la muntanya és una zona que, com he dit, és calissa i és una zona càrstica i, per tant, absorbeix l'aigua a l'interior. Segurament la part interior de la muntanya forma part d'algun gran aqüífer dins del qual les aportacions també recauen en ell, però són subterrànies, són invisibles i difícilment les podem controlar a nivell col·loquial. Però el que sí que tenim són les urgències d'aixòs aqüífers. En certa manera, la font del Clot de Bailón, a l'època en la que estem, que està així, està soltant un cabdal d'aigua que seria impensable després de quasi 20 mesos sense que ploguera més de 40 litres en tot aquest temps. De fet, aquesta aigua que aporta al riuet, tant a lo que seria el barranc del Galler, que és el que hem dit que està al nord-oest, com el del barranc de l'Horteta, és molt important, sobretot des del punt de vista ecològic, per a que no merme la qualitat ambiental dels ecosistemes aquàtics, de lo que és la pròpia aigua en si i el que viu al seu voltant. L'enclavament geogràfic del paratge i l'aigua que corre dins de la muntanya, com la sang d'un ésser viu, han propiciat el manteniment d'aquest ecosistema de transició
entre muntanya i costa. Tot junt ha donat lloc a un valuós espai de biodiversitat on creixen espècies endèmiques del bosc mediterrani juntament amb altres espècies més conegudes que contribueixen a la seva riquesa botànica. Així, la Serra Perenchisa atresora dos espècies com el Leucojum valentinum i l'Auginea undulada que han valgut el reconeixement de microreserva del paratge. I a més de lo que és el paratge, també se declararan dos reserves per uns valors ja més especials. Una microreserva de flora, que se declara en la part oest de lo que és el paratge. Se declara per la presència de tres espècies, sobretot, que són endèmiques. Una d'elles, la més important, la Leucojum valentinum, que només s'ha trobat així en esta serra i en algunes serres més litorals de la província de València. Després també s'ha trobat Helianthemum medoetanum, que és una espècie que s'està investigant ara perquè també només s'ha trobat així i en la part de la serra de Llíria. I bueno, són espècies que li donen una especial valoració, diguem, a lo que és la part oest de la serra, que és la microreserva, que comprèn aproximadament unes 11 hectàrees de terreny. La Serra Perenchisa és un dels espais que han patit la desgràcia del foc en 2 ocasions. Als anys 90, un devastador incendi forestal va deixar ferida la vessant oest de la muntanya i a abril de 2014 es calcinaren 320 hectàrees. Previndre nous episodis i ajudar en la reforestació és part del treball de les administracions, però també es compta amb la sensibilització dels veïns, essencial a ser un espai tan poblat. El foc, siga natural o siga provocat, és difícil de lluitar contra ell. Per això és important que se produïsquen aquestes tasques de manteniment. També n'ha que tindre mitjans per actuar sobre ell. Així, en concret, en l'incendi que va haver aquest any, tinguérem la sort de que n'hi hagueren molts mitjans que pogueren intervindre en el foc. També tinguérem la sort de que en un moment donat el vent canvià i se salvà precisament tota la part més valuosa de lo que és la serra. Però n'hi ha que fer un incís i conscienciar a la gent i a les administracions de la importància de conservar i de mantindre i de fer tasques de manteniment i, per una altra banda, a la ciutadania de la importància d'anar molt espai en les seues actituds que puguen ser simplement tirar una colilla de terra i provocar un incendi. Quant a la fauna, el paratge alberga la pròpia de les formacions de Pineda, amb espècies de mamífers com la rabosa, els eriçons comuns i nord-africà, el porc senglar i diversos gèneres de rates penades. L'herpetofauna és també rica en exemplars de gripau comú, gripau corredor, tòtil, el gripauet, entre altres, a més d'ofidis com la colobra de ferradura, la colobra escalonada i la serp d'aigua. Però el grup faunístic millor representat en el paratge és l'avifauna. Sobretot trobem les espècies típicament associades a les formacions de pineda i matoll, on mereix destacar-se la presència de la busquereta de casquet, la cap negra i la cua llarga. També trobem una fauna molt dispersa que se refugia, diguem, en aquesta zona envoltada de lo que és la presència humana. Així, en aquesta serra, que està tan a prop de lo que és la ciutat de València, podem trobar espècies tan singulars com la cabra montesa. Cabra montesa, el porc senglar, conills, hi ha molts conills, i avifauna també. Tenim xoriguers, tenim àguiles,
tenim esparvers, tenim tot tipus de fauna en la part de la muntanya. En la part, diguem, més dels barrancs, també trobem una fauna típica, com les tortugues de rierol o petxinots, que són, diguem, una espècie molt singular per la qual, a més, se declara reserva de fauna. Si bé un dels espais naturals més visitats del paratge és el Clot de Bailón, no és només per com sorprèn la força del seu brollador durant tot l'any. Este enclavament ha sigut també declarat microreserva de fauna per la presència d'un mol·lusc en perill d'extinció, el petxinot. Va trobar en el barranc una espècie de bivalvo, que és l'Unio elongaturus, que és el conegut com a petxinot. La presència d'esta espècie va fer que tot el tram de barranc, entre el que és la serra i el final del barranc, se va protegir. Com a singularitat se va introduir la tortuga de rierol, perquè la presència d'altres tipus de tortugues, sobretot la tortuga de Califòrnia, que la gent tira als rius, feia que se necessitara aquesta introducció. Sortejant xalets i recuperant antics senders i vies pecuàries, l'excursió per Serra Perenchisa consta d'un itinerari on podem gaudir d'àmplies panoràmiques, el pas pels barrancs i generoses fonts. Els seus aspectes botànics, amb microreserves de flora i etnogràfics vinculats a l'aigua, són sorprenents. Els veïns de la serra són l'altra riquesa del paratge. L'Associació per a la Conservació de la Serra Perenchisa, ACOSPER, conformada per biòlegs, veïns de la serra i amants de la natura, col·labora en el manteniment i posada en valor de l'espai protegit. ACOSPER nasqué, en certa manera, per tal de donar a conèixer la serra i el seu entorn. I l'associació, en certa manera, va néixer després que uns quants biòlegs ens trobàrem i ens juntàrem per a fer un treball de coneixement del medi natural de tot el que era la Serra Perenchisa i el seu voltant. I això nasqué una publicació que va fer la Diputació de València, la va editar, i en certa manera era un poc l'inici de conèixer i després de donar a conèixer algo important dins del que era possible en el nostre terme de Torrent. Una de les tasques de la denominació d'un paratge natural municipal és promoure els usos locals tradicionals donats a l'espai protegit. En este cas, la Serra Perenchisa ha sigut la font d'aigua que regava l'horta torrentina des de fa segles. Prova d'això són els aqüeductes anomenats els arquets de dalt i els arquets de baix, d'època islàmica, que es poden trobar prop de la cantera. La funció d'este aqüeducte era conduir els cabals de les fonts que abocaven als barrancs situats a l'oest del terme de Torrent a les zones de regadiu situades a l'est. Així, les aigües eren canalitzades pels 12 quilòmetres de distància entre la serra i el poble. Més recent és la Pedrera, que va iniciar la seva activitat en els anys 60 com a font de material per a la construcció del Pla Sud. Aquesta pedrera, que va arribar a ser una de les majors de la Comunitat Valenciana, ocupant una superfície de 32 hectàrees, va cessar la seva activitat el 2010. I arribem al final de l'excursió.
Si bé serà fàcil encertar entre tota l'oferta de bars i restaurants que ofereix la zona, la part difícil serà triar el plat. Les paelles de pollastre i conill de torrent tenen fama d'estar entre les millors i més tradicionals. De fet, en el Vedat es troben alguns dels restaurants més famosos en aquesta especialitat. També és molt típic l'arròs al forn i la carn a la brasa. Esto es una cazuela de San Blas y lleva un puchero que empieza por garbanzos, ternera, costilla, costilla de cerdo, de ternera, rabos, huesos, tocino blanco, tocino de veta, gallina, lo que le quieras poner, pero bien cargadito. Y después se hacen unas pelotas saladas con unas dulces. Y las dulces llevan almendra, pan rallado, limón, canela y huevos. Se amasan y se hacen las pelotas. Y las saladas también. Por eso es la cazuela de San Blas. Goig a la natura. Mantén net l'entorn. Utilitza els contenidors de fem si n'hi ha. Si no és així, recorda portar el fem fins al contenidor més pròxim. L'acampada lliure no està permesa. Es prega al màxim respecte a la flora i fauna. No introduïsques espècies noves. Porta els animals domèstics controlats. Recorda que el soroll també és contaminació. Es demana per això un comportament discret i silenciós. Atenció amb el foc. No fer foc ni llençar cigarrets encesos, ni encara que consideres que estiguen apagats. Utilitza sempre les carreteres, pistes i senders senyalitzats i autoritzats. No circular en vehicles de motor fora de les vies autoritzades. I recorda, els paratges naturals municipals són patrimoni de tots i per això hem de conservar-los i protegir-los per al goig de les generacions futures.